Catalunya. La nostra identitat està lligada a la Mediterrània. Un clima suau i un mosaic de paisatges diversos i amables han afavorit l'assentament de diferents cultures al llarg de la història. Avui, Catalunya és un territori densament poblat. Si volem que la nostra societat sigui viable, davant del repte del canvi climàtic, cal preservar els espais naturals de la gran pressió urbanitzadora. El nostre territori és una mostra única de la diversitat de paisatges del territori europeu. Costes, muntanyes, secà, aiguamolls, deltes i boscos frondosos. Catalunya és un país de muntanyes. Amb zones de fort pendent, els assentaments humans, conreus i d'altres activitats humanes s'han concentrat a les zones planes i costaneres, en les que la pressió sobre el sòl és molt gran. La biodiversitat és un dels nostres tresors. Malgrat els canvis en els paisatges per acollir la població i les activitats agrícoles, ramaderes o industrials al llarg de la història, el nostre patrimoni natural encara és extraordinari. Arreu del planeta s'experimenten canvis a conseqüència de les noves amenaces climàtiques. A casa nostra també. L'augment de les temperatures i els canvis en la pluviometria afecten directament els ecosistemes i la fauna i la flora que els habiten, que han d'adaptar-se o desaparèixer. Són amenaces que afecten la natura, però també l'activitat humana. Poden posar en risc el model econòmic de comarques senceres de Catalunya. Darrerament, hem constatat com som de vulnerables davant l'augment dels fenòmens atmosfèrics extrems. Hem de prendre mesures per mitigar-los i per protegir-nos si no volem perdre la nostra riquesa i biodiversitat. Com podem preservar l'entorn natural? Molts dels objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de Nacions Unides van en aquest sentit, i l'Agenda Urbana de Catalunya els aborda en l'àmbit local i regional. Un tresor natural, en fràgil equilibri, conviu amb un territori densament poblat. Cal ordenar i racionalitzar el sòl disponible, que és limitat. El 32% del territori de Catalunya té algun grau de protecció mediambiental. L'objectiu és connectar aquests ecosistemes amb corredors naturals, una xarxa verda que afavoreixi la biodiversitat i la salut ambiental. L'Incasòl gestiona parcs naturals i espais de gran valor ecològic. En aquests espais, recuperem antigues tècniques agrícoles i reintroduïm espècies autòctones en perill d'extinció. Vetllem per a protegir, millorar i ampliar els espais naturals, preservant-los de projectes urbanístics que els puguin amenaçar en el futur. Recuperem ambientalment i restaurem paisatges degradats o en desús, amb l'objectiu final de facilitar l'accés de la ciutadania als espais naturals i preservar els nostres ecosistemes davant del canvi climàtic. A escala global, cada any necessitem més d'un planeta i mig per cobrir les necessitats del conjunt de la humanitat. La petjada ecològica defineix quant sòl necessitem per viure com vivim. Menjar, viatjar, tenir un habitatge. Catalunya és rica en paisatges i biodiversitat, però pobra en recursos naturals. Fa uns anys, la nostra petjada era de 7,7 vegades la superfície del nostre país. Per ser una societat sostenible, cal emprendre canvis. L'aigua és un recurs limitat, imprescindible pels humans i també per la natura. A Catalunya, periòdicament, patim situacions de sequera que ens obliguen a adoptar mesures excepcionals per garantir l'abastament. Una bona planificació i la racionalització de l'ús de l'aigua és imprescindible per minimitzar els efectes de les sequeres. La producció d'energia també necessita adaptar-se. Substituir l'ús de combustibles fòssils, com el petroli, per d'altres que siguin 100% d'energies renovables. La gestió dels boscos és una oportunitat. Els arbres caiguts, que si no es netegen augmenten el perill d'incendis, poden utilitzar-se com a recurs i generar energia neta a través de la biomassa. La producció agrícola i ramadera industrial necessita reformular-se per moderar el consum de recursos naturals i contenir el seu gran volum de residus i emissions. La producció industrial d'aliments i el seu consum
també necessita fer-se més sostenible i responsable. Els espais lliures entre ciutats tenen un gran potencial per fer compatible la natura amb les activitats dels ciutadans. Cal ordenar el territori amb plans que permetin l'activitat humana i que reconeguin alhora els valors del paisatge, creant espais per a la producció d'aliments i energia neta, en els que les infraestructures s'integrin de forma respectuosa amb l'entorn, ajudant a crear corredors naturals que cohesionin el territori i connectin les nostres ciutats. Acostar la producció agrícola ecològica a la ciutat ens permet ser conscients dels cicles naturals dels aliments, ens fa ser conscients del seu cost i de la necessitat de racionalitzar el consum, ajudant-nos a decidir què mengem. També redueix l'impacte mediambiental del transport i fa possible la gestió dels espais lliures entre ciutats. Catalunya, com el conjunt de la humanitat, està en deute ecològic amb el planeta. Consumim més del que el territori pot produir. N'hem de ser conscients. Cal adaptar-nos davant el canvi climàtic per mitigar les seves conseqüències, reformular la nostra forma de viure i preservar el nostre territori. És un canvi que no pot esperar.